El biatló és una de les disciplines poc conegudes a les nostres contrades. És per això que des de Naturlàndia, al Principat d'Andorra, s'està apostant perquè les joves promeses del Nordic Ski Club provin aquesta disciplina, al costat de la exbiatleta olímpica Laura Solier. El biatló és un esport que han inventat els caçadors alpins, és a dir, el tir, a la 22, abans era carabina de caça, i esquí de fons, que l'esquí nòrdic ha nascut a Noruega. Vaig ser corredora a l'internacional i formava part del club de Naturlàndia, que m'ha ajudat moltíssim durant la meva carrera. El Joan Errola ha impulsat una mica la idea, me n'ha parlat i m'he animat perquè trobava que el projecte tenia un sentit i que també volia que el biatló pugui trobar una mica de futur i que es pugui fer a l'únic club d'esquí de fons d'Andorra. Hi ha 5 modalitats, relleus, després curses individuals que puntues més amb el tir, d'altres que és l'esquí que t'ajuda més a fer una bona cursa. Gràcies a la tele ens ha ajudat una mica perquè els nens ja saben del que parles, i després és iniciació, és a dir, els has d'ensenyar una mica què és una arma, que l'han de tractar com una arma i el tema seguretat i que han de fer cas, han d'anar al tanto, entre ells també. Aquesta és d'aire comprimit i són perdigons, és a dir, no mataria ningú, no és una 22 del que fem servir per competir, però ja han d'agafar bon costum. I després, quan passin a la 22, llavors ja tindran tot al cap i ja se'n recordaran de què és una arma i que és perillós. Sempre són 2 o bé 4 tirs, hi ha el tir estirat, que és el que hem fet tot avui. De moment a la canalla els hi fem fer només tir estirat, que els encanta, la veritat. Uns quants perquè han vist el biatló a la tele, d'altres perquè han fet a la fira una mica de carabina i d'altres perquè és una arma i llavors als nois potser uns quants els agrada per això. Mica en mica crec que se'n va parlant i la gent va descobrint i li agrada, tant a la tele com a practicar. El que dèiem, que a les noves generacions els hi costa una mica centrar-se durant mitja hora, que els hi demano, de no parlar entre ells, d'anar una mica només amb el tema tir. I els hi costa una mica, però crec que mica en mica van aprenent i veuen que encerten si van concentrats. Després es tracta que s'ho passin bé, que disfrutin, però hi ha d'haver disciplina i una mica de rigor. Primer de tot se'ls explica més o menys a la sessió, com anirà la sessió, i després jo els deixo fer. És a dir, si veig que tenen problemes o que es complica una mica la sessió, llavors ja faig una intervenció, els explico o bé que es calmin o bé que es concentrin i punts tècnics també. Doncs s'ha de regular cada dia i amb cada persona perquè segons el vent que hi pot haver-hi també, cadascú té una posició diferent a darrere la carabina i llavors perquè es pugui fer bé la sessió s'ha d'agrupar en un cartró i després comencem. Doncs és un entrenament, això només es pot fer quan estem fent sèries i s'acostumen a baixar superràpid, respirant fort i és l'única manera. La carabina es mou molt, de fet, perquè les pulsacions estan superaltes i el cor es nota més i la part mental té molta importància perquè a les dianes mecàniques pensem més en el resultat que no pas en la manera als nens i sovint es veu la diferència. 10 i 14 al tir, perquè més jove tampoc no cal i preferim apostar pels que tenen 10-12 per fer competicions. Potser els nens es motiven més, ajuda per la part, és complementària amb l'esquí de fons i que els hi aporta una mica un rigor que és diferent, jo crec. La part difícil és que potser he sigut molt exigent com que feia el nivell i clar, amb la canalla t'has d'adaptar, és diferent i és interessant per mi també perquè potser al principi he arribat una mica massa tancada i volia treure el millor, però no és això la cosa, és que s'ho passin bé i que vagin aprenent. A mi m'encanta perquè em sento bé perquè les encerto, tinc bona punteria i és una sensació xula, és divertit. M'agrada quan tirem amb la diana mecànica, perquè veus els que encertes
i no tens el neguit de si n'has fallat moltes o això, perquè amb les altres tu no ho veus quan ho tens a prop i llavors doncs, bueno, és millor la mecànica. Sí, jo ja els hi vaig dir als meus pares, algun dia jo sé que em dedicaré al biatló perquè m'agrada molt. Sí, tenim la sort de poder comptar amb la Laura Solier, ja només això per nosaltres és un referent, és una nova estructura que hem establert dins del club amb la incorporació també del Joan Erola i és una secció que està funcionant força bé. Pensem que és un esport que s'ha de promocionar molt i ja et dic que és una iniciativa que està funcionant força bé. Cada vegada tenim més practicants i pensem que és algo que d'aquí a un futur, i tenint en compte que al Pirineu no es fa gaire, és algo que es pot potenciar i que estem convençuts que funcionarà.